comienza la radio de Antón y Joan. Bon dia, escola. Noticias de la semana. Bon dia, escola. Són les ràdios de l'escola on la imaginació vola. Esperem 5 minuts de cada un per a grans i menuts. Notícies de l'escola. En primer lloc volem felicitar a l'alumne, la nota i el cora que han fet l'any a novembre. Fiona, eso. A ver. Happy birthday, May! Nosaltres, els de primer, estem estudiant els pops. I us contarem una curiositat d'aquests animals marins. Sabíeu que es pot ter 3 cors? Sí, però alguns pensen que són aliens. Música de la setmana. Per aquesta setmana estem estudiant Un tema musical. hem escollit Tema musical. un tema musical meravellós, la felicitat, alegria, la vida, la llibertat. És la cançó de la felicitat. Perquè sense felicitat no hi ha amor. Perquè sense felicitat no hi ha pau ni unitat. I ara, en gran emoció, us presentem les endevinalles d'aquesta ocasió. Irina. No. Ven, que tienes que llamar a Irina. Irina tiene que entrar. Endevinalles literàries. Endevinalles literàries. Conten que 2 germans perduts en el bosc encoixilleixen tornar a casa gràcies a la pista que deixen en el camí. Qui serà? Sí, el Hansel i Gretel. Segona endevinalla. Un conte y una película donde un pez payaso despistado se fue y sus amigos lo vuelven a trobar. ¿Quién es? Sí, es Buscando a Nemo. Ara bé, Jo també, Jan i Jessica. I ara ve
venen les últimes endevinars. Aquest conte explica com un jove va alliberar un món ple de ratolins, veient sonant una flauta. Qui serà? Sí, és el flautista de Amelín.